A continuació, debatríem les dues propostes de resolució que han dit que les agruparíem, que seria la proposta de resolució sobre la intersecció en el conflicte de la línia de molt alta tensió entre Penyalba i Isona i l'aturada de la tramitació de l'avantprojecte que està presentada per Esquerra Republicana de Catalunya. I després tenim la proposta de resolució sobre l'avantprojecte de la construcció de la nova línia de molt alta tensió entre Penyalba i Isona, que està presentada per Iniciativa per Catalunya, els Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Per tant, té la paraula per el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya el senyor Carmel Mòdol. Moltes gràcies, president. Sense desmereixer les anteriors propostes de resolucions, aquesta, des del nostre grup parlamentari, creiem que és una de les que donen sentit a la nostra condició de diputats. De tota la comissió, s'entén. Està prou exposat a l'exposició de motius, però aquí el que ens trobem realment sobre territori català és una part de la nostra geografia definida comarcalment com el Pallars Jussà, amb molt poca densitat de població i amb exercici legítim de la defensa del seu territori i dels interessos dels seus habitants que s'oposen d'una forma general al projecte que Red Eléctrica Espanyola ha fet de la línia de molt alta tensió Penyalba-Isona. No s'oposen als habitants del Pallars, no s'oposen al transport d'energia elèctrica a través del seu territori. De fet, ja hi ha dues línies de molt alta tensió que travessen aquest mateix territori. El que demanen és una situació raonada i raonable de sortida del plantejament tècnic que es fa del transport energètic. Però davant d'això, davant de la realitat d'una comarca amb una baixa densitat de població, ens trobem amb l'actitud prepotent de Red Eléctrica Espanyola, que encara dins del període d'audiència pública del projecte de la línia de molt alta tensió ja va començar a assenyalar quina era l'opció que havien triat sense acabar el procés i va anar clavant les estaques assenyalant el camí de la línia, de la nova línia, que després, el dia 17 de gener d'enguany, va presentar davant dels alcaldes del Pallars, amb el rebuig total i unànim dels alcaldes del Pallars. Rebuig que també ve sustentat per un posicionament unànim de la Diputació de Lleida. És des d'aquest punt de vista que nosaltres demanem al govern de la Generalitat, com a responsable de tot allò que passa damunt del territori de la nostra nació, que actuï en responsabilitat envers els habitants del Pallars i que faci costat a les legítimes demandes d'un territori que veu amb l'agricultura, amb la modernització de l'agricultura i, sobretot, en la potenciació d'un turisme de natura, les seues sortides de futur econòmiques i aquelles que li permetran, en certa manera, recuperar índexs de població que permetin una habitabilitat més normal i més natural d'aquesta comarca, com he dit, està molt poc poblada. És per això que demanem en la proposta de resolució que instem al govern de la Generalitat a que intervingui directament sobre Red Eléctrica Espanyola i aturi allò que ja sembla determinat per aquesta companyia, que és el traçat definitiu de la línia entre Penyalba i Isona. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara té la paraula per posicionar-se sobre la proposta de resolució d'Esquerra Republicana de Catalunya la senyora Neus Munté. Gràcies, senyor president. El projecte que ens ocupen aquestes dues propostes de resolució, com s'ha mencionat, el projecte d'interconnexió Penyalba-Isona, està inclòs en la planificació obligatòria de la xarxa elèctrica de transport per reforçar la interconnexió entre les xarxes de l'Aragó i de Catalunya. I, efectivament, com ja s'ha comentat per part dels dos diputats proposants, Red Eléctrica va presentar fa uns pocs mesos als ajuntaments afectats, els 5 ajuntaments afectats, el plànol que, segons els seus estudis, presenta el menor impacte ambiental. Aquesta interconnexió de 400 quilowatts de l'Aragó i Catalunya es considera necessària per incrementar la garantia de subministrament i l'estabilitat del sistema elèctric. El sentit de la nostra esmena presentada concretament a la proposta de resolució que presenta el grup d'Esquerra Republicana,
ve a refermar una idea que el propi diputat esmentava, i és que efectivament el govern escolta i defensa el territori, com ha fet sempre, i és per això que ha estat en contacte permanent amb els municipis afectats i altres entitats, també amb el Consell Comarcal, també amb la Diputació de Lleida, per tal de, quan es trameti l'informe a l'òrgan competent per la seva autorització, que és el Ministeri, i és en el moment en què el Govern de la Generalitat pot intervenir d'una manera activa, doncs informar del millor tractat possible, d'altres actuacions complementàries. Insisteixo, tot això sempre tenint en compte que el projecte que finalment s'autoritzi sigui aquell que tingui un menor impacte sobre el territori. La nostra esmena fa referència precisament i té aquesta connotació d'instar el Govern de la Generalitat a defensar davant del Govern de l'Estat la solució que sigui més satisfactòria pel conjunt del país, per descomptat, pels municipis afectats, insisteixo, amb els quals s'hi està col·laborant i treballant colze a colze. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyora diputada. I ara, per posicionar-se, té la paraula pel grup socialista de Catalunya el senyor Xavier Sabater. Moltes gràcies, president. Nosaltres donarem suport a les dues. Suposo que hi haurà dues votacions separades, no? Però voldríem deixar clar que des del nostre punt de vista és absolutament imprescindible que hi hagi connexió amb França i, per tant, que n'hi hagi més, perquè ja n'hi ha, però n'hi ha molt poca. I és absolutament imprescindible si volem assegurar el transport i, per tant, també assegurar el subministrament en el nostre país elèctric. I és imprescindible també per fer possible l'augment de la generació d'energia renovable en el nostre país en el camí de substituir els combustibles fòssils i l'energia nuclear algun dia que esperem proper. Per tant, en aquesta línia pensem que augmentar també la connectivitat amb França suposa també augmentar la independència energètica de Catalunya, tan dependent com és en l'actualitat i tant com la necessitem, aquesta independència energètica, al màxim possible. No sé si es podrà produir mai. Per tant, des d'aquest punt de vista, malgrat que donarem suport a aquestes propostes, volem deixar clar que invertir en xarxa i invertir en transport de l'energia elèctrica és invertir també en aquesta possibilitat de tenir més segur el transport i, per tant, més segur el subministrament i, per tant, també fer més possible l'augment de les energies renovables i la substitució de l'energia nuclear. Gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat. I a continuació tiene la palabra por el Grupo Parlamentario Popular la señora María José García. Gracias, presidente. El objetivo de construir esta línea trasciende efectivamente el interés particular de los territorios afectados, pero creemos que cobra sentido desde una perspectiva más global del sistema de transporte de energía eléctrica en el noreste peninsular, ya que aumenta la seguridad de suministro global de la zona, además de dar solución a cuestiones más particulares, que ahora entraré. El objetivo básico de esta línea es la conexión de las redes de transporte de Aragón y Cataluña, con un trazado adicional al actual, que va por el sur, mallando además toda la zona fronteriza en los alrededores de Monzón. De esta manera se aumentaría la seguridad global del sistema, pues se abriría un camino nuevo con un trazado diferente. Además, se solucionarían, como hemos comentado, otras cuestiones más particulares, que serían, primero, se transformaría la antena actual, que es Peñalba, en un nudo mallado, pues pasaría a ser alimentado por dos líneas. Esta operación reforzaría y garantizaría la alimentación al AVE en este punto, ya que siempre es más seguro un nudo mallado que una antena, aumenta la fiabilidad. El paso de la nueva línea MAT por Monzón representaría una inyección de potencia a toda la zona de Huesca, actualmente alimentada desde una línea de 220 kilovoltios. Tercero, en Isona se conectaría con la actual línea de 220 kilovoltios que baja del Pirineo, lo que ayudaría a evacuar la futura mayor producción de la estación de bombeo de Moralets, que Endesa proyecta repotenciar pasando de 221 a 400 megavatios. Y cuarto, el mayor mallado de toda la zona fronteriza Aragón-Cataluña permitiría evacuar con mayores garantías la producción eólica del parque aragonés, ya que una red mallada reduce la resistencia al paso de la energía y sabemos que la energía eólica obliga a diseñar la red para el punto de máxima potencia. En términos generales, todos preferimos prescindir de las líneas de transporte eléctrico, pues representan un evidente impacto en el paisaje, pero la necesidad de fiabilidad y garantía del suministro eléctrico, que es una exigencia natural de los propios consumidores, obliga a mallar las redes, transformar antenas en nudos mallados y asegurar vías de evacuación fiables ante los aumentos de producción variables e inesperados de las energías renovables. Por estos motivos entendemos que se ha de pedir generosidad a los municipios afectados por este proyecto que sirve al interés general. Por otra parte, aprovechar el corredor existente, como se propone en la segunda propuesta,
Representa un riesgo en la garantía de suministro. Los técnicos desaconsejan siempre la compactación de líneas porque cualquier problema en el trazado, un incendio forestal, cualquier otra contingencia, afectaría no a una línea, sino a dos, con lo que multiplicamos el efecto de cualquier problema sobre los usuarios de estas líneas. La compactación afectaría a 150 kilómetros. Serían 150 kilómetros de posibles problemas. Además, en cualquier caso, el corredor existente que se plantea como alternativa es una línea de distribución, o sea, de 110 kilovoltios. Por tanto, no está incluida en la planificación del Ministerio de Industria, que es la que ejecuta Red Eléctrica Española. Debería ser la Generalitat la que iniciara todo el proceso de proyecto, información pública, informe al Ministerio, etcétera, aconsejando la compactación de estas líneas y asumiendo el riesgo inherente a la compactación que he explicado. Por todos estos motivos, mi grupo votarà en contra de las dos propuestas de resolución. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora diputada. I ara, a continuació, per posicionar-se sobre l'esmena de Convergència i Unió, té la paraula l'il·lustre diputat senyor Carmel Modo. Gràcies. Saben el que passa? Que tant demanar solidaritat als territoris afectats directament, al final la tindrem de franc, la solidaritat, perquè no hi quedarà ningú. Aquest és el problema que tenim en unes parts del nostre territori nacional i concretament els Pallars d'una forma molt clara i el Pallars Lluçà d'una forma més evident. Aquí el que estem plantejant és que aquest Parlament recolzi la petició d'uns alcaldes que volen una solució raonable pel seu territori i sense posar portes al progrés, que sempre és el que s'esmenta com a argument a la contra. Per això nosaltres no podem acceptar l'esmena de Convergència perquè és absolutament, diguéssim, no es mulla. Demanem precisament que acceptin el text, que és prou explícit, d'Esquerra Republicana i d'aquesta manera deixar les coses clares al territori. Dir al territori i als ciutadans que hi viuen d'una forma molt clara que davant dels interessos de Red Eléctrica Espanyola aquest Parlament ha optat per defensar legítimament els interessos de la gent que viu damunt del Pallars Jussà. I en aquest sentit, totes les negociacions que altres parts del govern estan fent a Madrid, concretament el senyor Duran Lleida, potser no van en la mateixa decisió que aquí, o direcció que aquí s'ha pronunciat la portaveu del seu grup. Aquestes coses s'han d'aclarir i una forma d'aclarir-les clarament és que votin la proposta de resolució tal com l'han plantejat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Me demana la paraula a vostè, senyora Massana? Sí, no, perquè com que feia referència en la seva exposició la senyora diputada en relació al punt 2 i una mica en la línia del que s'ha dit, és que és l'expressió d'uns alcaldes que volen preservar el seu territori perquè s'hi pugui viure. 30 segons. I s'hi pugui viure bé. Per tant, si ells mateixos proposen solucions, escoltem-les i treballem per aquestes solucions. I dic que nosaltres votarem, òbviament, la nostra, però també la proposta d'Esquerra Republicana. Per què em demana la paraula, senyor Munté? 30 segons. Perdoni, que no havia encès ni el micròfon. Gràcies, senyor president, i molt breument el grup d'Esquerra Republicana, m'hi refereixo de manera directa perquè és a la proposta que havíem presentat esmena, és el propietari de la proposta i per tant està en el seu legítim dret d'acceptar o no la nostra esmena. Jo insisteixo també amb la bona intenció de l'esmena que aquest grup havia presentat, perquè el que no puc estar d'acord és que vostè ens imputi no escoltar el territori o no estar al costat del territori. De la mateixa manera que vostè vol que aquest Parlament es posicioni al costat dels interessos i dels alcaldes i dels municipis afectats per aquest projecte, jo li asseguro o jo li dic que aquest govern està treballant i està treballant d'una manera molt activa i fent mans i mànigues perquè el traçat que finalment s'aprovi no sigui lesiu, sinó tot el contrari, pels interessos del territori. I aquest era el sentit precisament de la nostra esmena, de treballar amb aquesta intencionalitat davant del Ministeri i davant del Govern de l'Estat. Per què em demana la paraula, senyor? Per al·lusions. 30 segons. No, per aclarir al senyor Munté que els seus representants de la seva formació política al territori també s'han manifestat d'una forma bastant clara. Estaran bastant més satisfets amb la proposta de resolució que els plantegem que no pas en l'esmena que vostès plantegen. De totes maneres, aquí estem davant d'una agressió claríssima al procediment per part d'una gran companyia davant d'uns representants dels municipis o dels municipis afectats, de les persones d'aquests municipis, pels procediments que han emprat, i per això nosaltres volem que les coses siguin més clares. I a part, li he manifestat els meus dubtes sobre els del meu grup parlamentari, sobre les activitats del senyor Duran Lleida per Madrid. No, escolti, forma part del govern de la Generalitat el senyor Duran Lleida, dit pel propi govern de la Generalitat. Per tant, s'hauran d'aclarir vostès mateixos primer.
Però nosaltres per això volem que la cosa sigui clareta. I clareta vol dir la proposta d'Esquerra Republicana. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la generositat també que ha tingut la mesa de concedir aquestes rèpliques, contrarèpliques. I a continuació passarem a votació sobre l'esmena. No s'accepta, s'ha entès? Passaríem a votar la primera proposta de resolució sobre el tema, que és la presentada per Esquerra Republicana de Catalunya. Vots a favor? 6. Vots en contra? 10. Abstencions? Queda rebutjada la proposta de resolució.